Benvingudes i benvinguts a un nou Parlem Amb. En aquesta ocasió, des de Tona, a la comarca d'Osona, i acompanyats del senyor Josep Ginesta, secretari general de Treball, Afers Socials i Famílies, amb qui volem aprofitar per posar-nos al dia entorn del treball no només a la Catalunya central, sinó també al conjunt del país. El tenim ja preparat. Senyor Ginesta, benvingut, gràcies per atendre'ns uns minuts. Com està? Gràcies a vosaltres per poder oferir-nos aquest espai per parlar. Tenim diversos temes a tractar, però si li sembla, començarem amb una anàlisi pel que fa al seu departament. Què en podem explicar, senyor Ginesta? Quins són actualment els principals objectius del Departament de Treball? Doncs el Departament de Treball, diríem, ja des del 2016 vam fer una arquitectura institucional en què lligàvem treball, afers socials i famílies. No? Per tant, era la primera vegada que en l'arquitectura de la Generalitat s'ajuntava el Departament que doncs, té aquell enfoc amb les polítiques de benestar, amb les polítiques d'atac directe a la pobresa i a les situacions de més vulnerabilitat amb el de treball. No? I això és una declaració d'intencions, una declaració de principis del nostre departament. No? Nosaltres defensem com a màxima que el treball és la millor política social que pot fer una societat com la catalana. No? El treball de qualitat, el treball estable, el treball que permet vides autònomes, el treball que permet a les persones poder escriure el seu llibre de vida. No? Perquè en el fons el que sí que sabem és que quan no hi ha treball, doncs les persones se situen en els escenaris de més vulnerabilitat a la nostra societat. No? Aleshores, un dels reptes fonamentals, tant amb aquells que tenen més facilitats, joves que surten formats, que surten preparats, com les persones que tenen més dificultats, persones de més edat, amb baixa formació, que surten d'uns sectors per anar haver de transitar cap a d'altres, però també les persones amb discapacitat i les persones més vulnerables, doncs és aquesta, no? Ajudar-les a que puguin reescriure el seu projecte vital a través d'una feina de qualitat i estable. Feines de qualitat i estables, però unes feines que han evolucionat moltíssim, eh? Són unes feines que cada vegada són més tècniques, es demana més especialització. Quina lectura en fem d'això? Costa molt trobar les persones preparades a dia d'avui? Doncs sí, hi ha una evolució del mercat de treball, hi ha una evolució i el mercat de treball del futur s'enfoca cap a un paradigma molt, molt, molt diferent del que teníem des dels anys 80, no? que hi havia hagut un escenari de força estabilitat en el mercat de treball. Anem a un mercat de treball molt canviant, un mercat de treball en el que apareix la robotització, la indústria 4.0, la incorporació de la tècnica a fer feines que segurament no calia que les fessin persones, perquè si les pot fer un robot, doncs no cal que les faci persones, no? Però també alhora això fa els treballs més inestables moltes vegades. A més, també hem vist a la sortida d'aquesta crisi en què la recuperació de llocs de treball no sempre anava acompanyada de qualitat i estabilitat, no? Moltes vegades anava acompanyada de temporalitat, d'intermitència en la contractació i, per tant, persones que entren i surten del mercat de treball d'una manera molt ràpida. No? Això ens fa canviar una mica el paradigma. No? De fet, els projectes empresarials en si mateixos tenen molta fluctuació, oscil·len molt, no? La seva necessitat de persones treballant. Això ens obliga a canviar el paradigma i, en comptes de pensar amb com falquem a la persona al lloc de treball, hem de pensar en enfocar les polítiques, en empoderar les persones en un mercat de treball que és i serà sempre més canviant, no? Un mercat de treball on les persones ja no treballarem en un sol ofici, en una sola empresa al llarg de la nostra vida, sinó que treballarem en moltes empreses diferents, en molts oficis diferents, i per tant, com empoderem a la persona en què ràpidament sigui ocupable en un mercat de treball més canviant, no? Però alhora, li deia que hem avançat en llocs de treball que no sempre tenien la qualitat que voldríem, no? I és cert, els últims anys hem hagut d'afrontar debats del segle XIX amb la lluita pels drets en el mercat de treball, no? Hem vist com moltes vegades s'està discutint si determinats tipus d'activitat les persones han de tenir drets o no, quan això semblava que era un debat absolutament superat pels primers moviments obrers al segle XIX, no? I encara estem en aquest paradigma, no? I una de les coses que nosaltres apostem molt és per fer molta pedagogia, per activar moltíssim la inspecció de treball, perquè pensem que ha de ser possible el treball amb drets. O dit d'altra forma,
Si el treball no ens garanteix drets, si el progrés no ens garanteix benestar, de què ens serviria el progrés i el benestar? No ens caldria, no? Perquè també sabem que el progrés econòmic necessàriament ha d'anar acompanyat del progrés social perquè després puguem tenir una societat fèrtil i una societat que pugui donar resposta a tots aquests reptes, no? I a dia d'avui, escoltant tot el que ens explica, hem de ser optimistes, la població? Doncs miri, jo sóc optimista per dues coses, perquè som un país que genera grans consensos i quan tenim problemes, quan tenim conflictes, som capaços d'utilitzar els mecanismes institucionals, els mecanismes d'acompanyament, els mecanismes de diàleg, de negociació, per trobar solucions a grans problemes, no? Jo li explicava, hem tingut alguns sectors, no?, en els que hem tingut dificultats per fer que es garantissin els drets en aquells termes que consideràvem nosaltres i la inspecció de treball que hi podien ser-hi, i a diferència del que ha passat en altres llocs, hem aconseguit que reconeguin els drets amb acords, signant acords, signant convenis, o per exemple, fa escassos dies signàvem un acord en el Consell de Relacions Laborals, un acord amb les patronals, sindicats i el govern de la Generalitat, en el que posàvem determinats límits a les empreses multiserveis, que són aquelles que no sempre garanteixen els drets en igualtat de condicions que les empreses amb les que competeixen en un mercat, no? Llavors, en aquest sentit, som optimistes perquè tenim la capacitat com a país de trobar grans consensos en el nostre interior, en les nostres institucions, amb els nostres sindicats i els nostres patronals per donar resposta, no? Però després també n'hi ha una altra. Hi ha una certa visió apocalíptica al voltant de la fi del treball i al voltant del futur del treball, no? La incorporació de les màquines, la robotització, sembla que ens prendrà la feina i que no n'hi haurà, no? Aquí nosaltres som optimistes, no? Perquè al llarg de la història ha passat moltes vegades que la mecanització, la tecnificació ha suprimit llocs de treball, des que es va inventar la màquina de vapor just quan va començar la revolució industrial, no? I per tant, és una variable constant en el mercat de treball que desapareixen uns i n'apareixen uns altres, no? Però a més, fem una mirada optimista, si m'ho permet, amb el tipus de treballs, no? A mi quan algú m'explica que hi ha una empresa que ha suprimit llocs de treball perquè hi ha hagut un robot que fa la feina que poden fer quatre, doncs jo sempre dic el mateix, no? Si la fa un robot, és que era una feina que no tenia ànima, no? I per tant ja està bé que la faci un robot, no? I en canvi som capaços de crear llocs de treball, per exemple, en l'àmbit de l'atenció a les persones, en l'àmbit de les cures, en l'àmbit en àmbits molt importants en els que, en el fons, són feines amb molta ànima i que a més donen sentit com a societat, no? Els últims anys hem creat un gran nombre de treballs amb tota l'activitat vinculada al tercer sector, no? Per exemple, a Catalunya, amb milers i milers de llocs de treball, no? Això significa trasvasos de persones d'uns sectors a uns altres, significa haver de formar-les, significa haver d'arribar a grans acords per formar moltíssimes persones en sectors en els que fins i tot en aquests moments desconeixem que existiran d'aquí pocs anys, però en els reptes també som un país on som capaços d'afrontar-los, no? Ens parlava de la formació, que de fet també anirem cap aquí, però també aprofitant la seva visita volíem parlar de l'atur. A Catalunya el mes de setembre el tancava amb 1.205 persones més a l'atur, un augment del 0,32. Des del 2008, tret de l'any passat, l'atur ha crescut en tots els mesos de setembre. L'atur preocupa molt? Doncs sempre preocupa, és a dir, hem reduït l'atur els últims anys d'una manera extraordinària. Hem passat a tenir unes taxes d'atur per sobre del 20, a tenir un atur de l'11,2 EPA, no? És una reducció important, però seguim tenint un atur molt per sobre del que hauria de ser un atur de país desenvolupat en el marc de l'economia europea. Els països europeus amb mercats similars al que tenim nosaltres situen la taxa d'atur a la meitat de la que tenim nosaltres, no? Per tant, això sempre és un problema, no? A més, li deia que si el treball és la millor política social, tenir 372.000 persones registrades a les oficines de treball, doncs és un gran repte com a país, no? I és una... són 372.000 ànimes que busquen un lloc de treball per escriure el seu projecte vital, no? I això sempre preocupa. També preocupa una altra cosa, i és que, malgrat és un setembre que és dels darrers anys, hi ha hagut un increment relativament baix, també és cert que el mes de juliol i agost no han estat especialment bons en reducció de l'atur, no? Dit d'altra forma,
no reduïm l'atur amb les mateixes dimensions amb les que ho estàvem fent en altres mesos i, per tant, detectem un alentiment de la creació de llocs de treball, de la reducció de les persones en atur i, per tant, veiem com progressivament Catalunya comença a notar els efectes de l'alentiment que hi ha a l'economia europea, especialment, no? Produït per la situació del Brexit i els impactes que té això, l'alentiment Alemanya, que ja ha entrat en recessió, notícies al voltant de la guerra comercial Xina-Estats Units, que té un impacte claríssim a casa nostra i a la Catalunya central especialment. Tots aquests factors fan que Catalunya pateix un fenomen que és bo i dolent. No? Diríem, Catalunya és una economia molt exposada a nivell global i és una economia amb una alta dependència dels mercats internacionals. Això és bo. De fet, durant molts anys hem defensat que les empreses catalanes i l'economia catalana s'havia de globalitzar, no? I que havíem d'anar a nous mercats. I això és molt bo perquè també ens permet tenir taxes de creixement més altes, no? Però alhora, quan hi ha factors econòmics a nivell global, també ens afecta molt més ràpidament del que passa en el conjunt de l'Estat, no? Hem vist els darrers mesos com, malgrat nosaltres reduïm atur encara, en alguns moments Espanya ha reduït una mica més l'atur del que ho fèiem nosaltres, no? I s'ha alentit menys. Això té a veure amb aquesta dependència de l'economia global, que és bo i alhora ens fa més vulnerables a determinades situacions a nivell de context global, no? El que ens pot fer més forts com a país, m'imagino que és la formació, que abans en parlava. Tenim grans universitats, ens trobem ara mateix a Tona, a Osona, aquí tenim la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, però a banda de les universitats també hi ha els estudis superiors, també de molta qualitat al nostre país. Estan preparats aquests centres per formar de qualitat, per preparar per aquest futur que ens comentava que... Doncs, que trobem? Jo crec que sí que estan preparats, però hem d'acabar de trobar l'enllaç d'aquests centres de formació superior amb aquelles dinàmiques pròpies del mercat de treball i fruit del diàleg social que van sorgint en el territori. No? És molt important que Vic tingui una universitat i que a Manresa hi hagin estudis universitaris. I és molt important perquè tot allò que es pugui fer per i des del territori acaba donant sentit a les empreses del territori. No? Sí que hi ha un repte que estem afrontant que té a veure amb el sistema universitari, que té a veure amb el sistema educatiu, amb el Departament d'Educació i la formació professional de cicles inicials i de cicles superiors i amb la formació ocupacional vinculada a les polítiques actives d'ocupació. L'any 2015 es van fer dues lleis molt importants en el nostre país que pretenien enfocar i orientar de cara a futur els reptes que tenim en matèria de formació i era la llei de la formació professional, la llei d'ordenació del sistema d'ocupació de Catalunya i del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, que són dues lleis que el que pretenen és anar fent transitar el sistema formatiu cap a un únic sistema que a més es pugui vertebrar amb el mercat de treball. No? Això explicat en termes de territori s'entén molt clarament. No? A vegades ens trobem amb empreses en el territori, Catalunya Central, que tenen necessitats de perfils formats amb unes necessitats determinades i en canvi no sempre quan es programen polítiques d'ocupació i cursos estan orientats a les necessitats que té el territori. No? Aleshores ens trobem a vegades que en un territori amb una alta densitat de visitants, de persones de França, doncs es fan cursos de formació en anglès i no es fan cursos de francès, no? Quan tothom sap que, òbviament, si li podem parlar en francès, millor. No? Aquest és un exemple senzillet d'una cosa que en determinats moments ha passat, però que explica que hem de ser capaços de dissenyar les necessitats des del territori, hem de ser capaços de designar les necessitats des dels agents socials, el teixit empresarial, les patronals, el territori, més les institucions del territori, consells comarcals, ajuntaments, perquè després... juntament amb el teixit educatiu del territori, és a dir, aquells operadors que en el territori poden oferir propostes molt més orientades a les necessitats de les empreses que hi ha i, a més, òbviament, el teixit universitari que hi ha, doncs tot això acabin produint aquesta oferta que acaba necessitant les empreses del territori per ser competitives. No? Aquest entrellaçat no és menor, és un entrellaçat complex, no? Significa fer lligar el sistema de formació professional amb el sistema de formació ocupacional, amb la formació continuada i la universitària.
necessària. Són quatre subsistemes que han anat per vides, en vides separades i que hem d'ajudar-nos entre tots i amb el territori hem de ser un potenciador d'això perquè siguin capaços d'orientar-ho els propers anys. Però aquí anem per bon camí segur, perquè veiem que la formació s'adapta i molt bé. Aprofitant la visita del secretari general de Treball, no podíem passar de llarg per un tema d'actualitat, que és el tancament de General Cable, una importantíssima empresa de Manlleu. Què s'està fent en aquest cas? Estem tornant a entrar en una crisi com la que vam viure en el tèxtil? Doncs jo diria que no és una crisi que puguem assimilar en el tèxtil, perquè no és una crisi que puguem explicar per la pèrdua de competitivitat d'una empresa en un moment determinat. El cas de General Cable és el cas de Prysmian, és a dir, no és General Cable que tanca, sinó que l'empresa Prysmian, una multinacional italiana, compra General Cable i això produeix, segons l'empresa, un cert solapament de plantes productives a Catalunya. I, per tant, Prysmian és qui tanca la centenària General Cable de Manlleu. Això té a veure amb un procés de reorganització interna. En el cas del tèxtil, parlaven d'una pèrdua de competitivitat d'un sector en si mateix que no era competitiu a nivell global i això tenia unes derivades molt importants. Sí que és cert que, òbviament, la pèrdua de 386 llocs de treball a Manlleu, a una ciutat com Manlleu, i especialment del sector industrial i un sector tan amb unes condicions, amb una empresa centenària, unes condicions bones en el sector industrial, és una pèrdua que té un impacte que fem estimacions que pot ser entre llocs directes i indirectes en gairebé 2.700 persones i per tant és un impacte molt important. Però cal contextualitzar-ho en una decisió organitzativa d'una empresa que, insisteixo, ha decidit fer el tancament, Prysmian, que ha decidit fer el tancament de General Cable. Què estem fent nosaltres? Per una banda, ens hem vist amb el comitè d'empresa, amb els comitès d'empresa, hem fet els contactes a nivell institucional, Consell Comarcal, amb l'alcalde, amb l'Ajuntament, per començar a articular la resposta institucional que hi donarem. Resposta institucional a les necessitats que pugui tenir la ciutat de Manlleu, la comarca, la Catalunya central, per la pèrdua d'aquests llocs de treball, si realment s'acaba confirmant. Però nosaltres hem de defensar en aquests moments encara, i aquesta és la postura que haurem de tenir en la mediació, que el dia que entri l'expedient de regulació, que encara no ha entrat, l'expedient d'acomiadament col·lectiu, doncs haurem d'adoptar, és la de que l'empresa és important que expliqui les raons del tancament. El comitè expressa que aquest tancament es produeix per una decisió estratègica de l'empresa, però que la planta és viable, la planta no té pèrdues, la planta seria perfectament sostenible i, per tant, haurem de fer el pas previ. Per nosaltres, allò important, i en aquest cas, en aquest sentit, fem costat al que defensen els treballadors i el comitè d'empresa, és que s'han de mantenir llocs de treball. És a dir, la nostra proposta és la que, òbviament, es mantinguin llocs de treball, la defensa dels llocs de treball, perquè és allò que és més viable i sostenible a futur, perquè per una ciutat com Manlleu una pèrdua de llocs de treball d'aquest nivell seria molt greu. I insistirem amb l'empresa que expliqui molt bé aquesta decisió de tancar una cosa que és viable. També és cert que la reforma laboral del Partit Popular i la no reforma laboral del Partit Socialista, perquè recordem que ha estat més d'un any en el que podia haver revertit coses importants a la reforma laboral, donar un marge d'actuació petit a l'administració de la Generalitat. Abans amb un expedient d'acomiadament col·lectiu podíem fer l'autorització administrativa o no, i per tant hi havia una decisió administrativa al darrere, en la que, si no s'explicava molt bé el per què es produïa aquella situació, es podia denegar l'autorització per acomiadar els treballadors i ara hi ha una decisió unilateral de l'empresa. I aquí el Partit Socialista no ha fet els deures durant aquest any que ha estat el govern, en el que hi havia majories per poder retocar la reforma laboral, i això ens condiciona el que podem fer, però això no treu que nosaltres farem costat a aquesta demanda del territori, del comitè, dels treballadors i segur de la ciutadania de la Catalunya central, que allò que hem de defensar és els llocs
llocs de treball i la continuïtat del màxim nombre de llocs de treball a la planta de Manlleu. Les ganes, evidentment, doncs, hi són, les dificultats també. Si s'acaba confirmant aquesta gran pèrdua de llocs de treball, a partir d'aquí què? Què passa? Si s'acaba produint totalment el tancament de General Cable, ara en mans d'aquesta empresa francesa? Doncs esperem que no es produeixi, esperem que no es produeixi el tancament, és un escenari que per nosaltres seria terrible. Esperem que si realment General Cable, Prysmian decideixen deixar la planta, doncs esperem que hi hagi opcions de que es puguin continuar actius els llocs de treball, i si això no fos possible, en tot cas, els mecanismes que tenim en aquests moments a través de polítiques actives d'ocupació, a través dels mecanismes de cooperació territorial, de desenvolupament econòmic local que tenim a través del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, estarien al costat de la ciutat de Manlleu i de la comarca i de la Catalunya central per donar resposta a aquella situació, insisteixo, no desitjada. No? És un escenari que se'n fa molt difícil d'imaginar i més calent. No? Ahir vam estar reunits amb el comitè d'empresa de Montcada, amb el comitè d'empresa de Manlleu. Vam estar reunits amb ells i realment se'ns fa difícil pensar que algú pot deixar doncs això, no? a 386 persones, més les 130 de Montcada, sense feina, quan són plantes que els sindicats expressen que són molt viables. No? Se't fa molt difícil pensar en aquest escenari de que haguem de ser-hi, no? Però en tot cas, si això es produís, estaríem al costat amb totes les polítiques de suport, no? I també desenvolupant estratègies des del territori, com li deia, no? El territori s'haurà de repensar, Manlleu s'haurà de repensar i haurà de buscar alternatives. Canviem completament de tema ara. Senyor Ginés, anem cap al mes de maig passat perquè se'ls ha girat més feina. Des de llavors la llei prohibeix fer més de 80 hores extres a l'any, el que ha obligat a les empreses doncs, a haver de fer una feina extra per portar aquesta norma endavant. Què podem explicar d'aquest canvi a les empreses per la gent que ens està seguint, no?, i que també ho coneix bé? Perquè ho té dins de casa. Sí, doncs bé, es tracta de fet, l'anomalia era el que passava abans. Dic que era l'anomalia perquè a nivell del Tribunal de Justícia de la Unió Europea hi havia hagut diferents pronunciaments en el que el propi tribunal li estranyava que el mercat de treball espanyol, que la regulació espanyola no preveiés el fet de que es registrés la jornada, no? Perquè és la situació normal que tenen tots els països. No? Bé, és una nova obligació que s'instaura, insisteixo, fruit de que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ho reiteri, i que no fa altra cosa que intentar ajudar a organitzar el temps de treball a les empreses. No? I dic que sí que és vist sovint, i vostè ho deia, com una càrrega addicional a les empreses, no? Però nosaltres expliquem que la norma el que fa, primer, és intenta garantir drets, no? I intenta garantir drets amb les persones, no? I això en si mateix ja és important, perquè tot allò que intenta garantir drets ho hem de veure en positiu, no? Però més enllà d'això, de que intenta garantir drets per a aquells que ho puguin veure com una càrrega, també és un instrument per poder ajudar a ordenar el temps de treball a les empreses, per poder ajudar, en alguns casos, a controlar els horaris que fan els treballadors, perquè si no hi ha mecanisme vol dir que no controlem exactament... A vegades poc controlat anteriorment, eh? Sí, correcte, sí, però hi ha vegades que no era així, no? I a més també expliquem que la llei el que estableix és la necessitat de que hi hagi un registre, però no diu com ha de ser aquest registre. Per què dic això? Doncs perquè el pot ser un document en el que s'anota l'hora d'entrada i sortida, pot ser un sistema telemàtic, pot ser un sistema amb l'ordinador, pot ser un sistema amb el mòbil. De fet, han aparegut plataformes gratuïtes, les patronals posen a disposició de les empreses plataformes gratuïtes per fer el registre horari, i per tant, doncs, realment això ajuda. No? De totes maneres, deixi'm que aprofiti això per dir que un dels grans problemes del mercat de treball espanyol és que s'ha primat històricament el presentisme. Fruit de que no hi havia el registre horari, fruit de que sovint s'ha primat el pagar per les hores extraordinàries, per l'allargament de la jornada, per fer més hores del que tocaven, s'ha primat molt el presentisme de les persones en el lloc de treball. No? Això fa que hi hagi
sovint un cert descontrol al voltant de quantes hores fa la gent, què fa cadascú, etc, etc, no? Jo crec que el registre horari és la gran oportunitat perquè moltes empreses es repensin, deixin de primar el presentisme i passin a primar l'eficiència, la productivitat, el resultat d'allò que fem. Dit d'altra forma, cada vegada és menys important el temps que estan les persones en les empreses, en moltes, sector serveis sovint, excepte que tinguis un horari regulat d'oficina, d'atenció al públic, cada vegada és menys important el temps que estem en les empreses i és més important allò que fem quan estem en l'empresa. Moltes de les empreses que han hagut d'afrontar processos de negociació o processos de reorganització arrel del registre horari estan obrint aquest meló, no? Aquest meló de anem a negociar productivitat, resultat, allò que fem, deixem de premiar el presentisme i sovint anem a buscar altres mecanismes de treball, com per exemple el treball a distància, l'e-treball, que seria una fórmula interessant per a la Catalunya Central, no? Quanta gent de la Catalunya Central baixa a Barcelona a treballar, es posen en una oficina, potser saluden algun company o no i tornen després a casa, no? Quants desplaçaments, quanta contaminació i quantes hores de carreteres ens estalviaríem els que vivim a la Catalunya Central, no? Podríem haver començat per aquí, fa uns quants anys i segurament ara també la qualitat seria millor, senyor Josep Ginesta, estem fora de temps, però abans d'acabar em veig obligat a demanar-li per aquesta situació de país a Catalunya que estem vivint. Ens trobem a les portes, es preveu d'una crisi social, econòmica, novament. Hem de ser optimistes. Què ens espera en els propers mesos aquí a casa nostra? Doncs ens espera, òbviament, estem a les portes de rebre una sentència que atacarà directament a l'ADN de la política catalana. Això és és un element inqüestionable, però també la crisi econòmica, la crisi social que hem patit els últims anys, aquell alentiment del que li parlava, no seria el mateix si Catalunya disposés dels instruments que li permetessin poder prendre les millors decisions en cada moment, no? Estem a les portes de rebre una sentència en la que es condemna les persones per decidir al voltant de la sobirania d'aquest país. Quan ens comparem amb altres països d'Europa, quan ens comparem amb altres països amb PIB semblant al que té Catalunya, amb mercats de treball semblant als que té Catalunya, fa molta enveja, perquè prenen decisions al voltant de la seva sobirania econòmica, legislativa, competencial, i això fa que puguin tenir uns nivells de productivitat, de generació de riquesa, de generació d'un bé comú molt equiparable després en el que reben amb drets, no? A Catalunya, el que hem vist els últims anys ha estat un progrés d'aquesta consciència dels ciutadans de Catalunya que l'autogovern traslladat a la sobirania o bé a la República Catalana significa també tenir instruments per decidir quin tipus de societat volem ser i quin tipus de benestar volem ser. O dit d'altra forma, que paguem uns impostos i aportem a un bé comú i en canvi no rebem en conseqüència els drets que ens correspondrien per aquesta aportació i aquest esforç, no? I els propers mesos afrontarem una crisi per haver intentat decidir que volíem viure millor, que volíem garantir drets en equiparació amb l'esforç que fèiem i ens trobarem amb dificultats per resoldre-ho, perquè també veiem una baixa qualitat democràtica per part dels governs, insisteixo, no només d'un, sinó dels governs que hi han hagut a Madrid, que no només no afronten el gran repte de país, que és seure, dialogar sense línies vermelles per trobar una sortida democràtica a la situació que viu Catalunya, sinó que en l'àmbit competencial anem enrere, en comptes d'anar endavant. I en l'àmbit competencial aquest procés ha servit perquè Espanya encara, des de Madrid, es prenguin decisions que encara atenallen més la capacitat del nostre país de prendre decisions, no? Els catalans són forts, són valents, ens en sortirem. Aquí sí que hem de ser optimistes perquè tot anirà bé, segur, segur. Senyor Josep Ginesta, secretari general de Treball, Afers Socials i Famílies, gràcies per fer parada aquí a Tona, a Osona, i atendre'ns aquests minuts per aquest Parlem Amb. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs, amb la visita de Josep Ginesta, amb l'entrevista Josep Ginesta, secretari general de Treball, Afers Socials i Famílies, nosaltres ho deixem aquí. Tornem ben aviat amb un nou Parlem Amb aquí a Canal Taronja. Que vagi bé.